Hola, boletaires. Benvingut De... Bueno, havíem anat a buscar llanegues, ha estat una mica un fracàs. Ja hem vingut aquí a veure si hi havia rovelló i ens està passant que és tot corcat a baix, un parell de llanegues blanques, algun rovelló. I ara hem pujat a l'alçada a veure què i en comencem a trobar algun de bo. Estan aquí els planets, els que surten nous. Doncs sembla que són una mica més sants. Aquí n'hi ha dos més i aquí n'hi ha un altre, però bueno, complicat. Ah, fins ara.